Quins canvis has observat o heu pogut observar després de la relació de mentoria? Un dels primers canvis que hem vist, no?, és que millora el rendiment acadèmic, augmenta l'atenció i la concentració. Tot aquest alumnat el que fan és que guanyen seguretat, confiança, augmenten la seva autoestima, perquè poden, com ja ha dit abans el Quique i la Sandra i el Josep, poden crear un vincle positiu i tenen un modelatge d'una altra persona que els permet desenvolupar-se a nivell personal i també adquirir habilitats socials. Augmenta molt l'interès i la motivació pels estudis. I una cosa molt important que he vist que no s'ha dit fins ara és que també disminueix les conductes disruptives dintre de l'aula, que penso que és una cosa també important perquè això implica que millora l'ambient del grup classe.